Katia. Sì, che bueno, per la mia parte rispetto la Caridad García, non da ancora, convidar a presentar a Sertan. Buenas tardes a todos. Este es el segundo concurso literario del grupo Tino Ánfora. Fem la col·laboració del Banc del Vell com l'any passat i confiem que continuïn endavant. Jo, per fer aquesta introducció, se m'ha acudit que podíem parlar una mica del fet d'escriure. El grup de Tino Ánfora té un gust especial com a literatura, com a escrit, com a llegir. És la nostra activitat principal. Cada dia treballem amb la literatura, per el teatre. Passem molt bé nosaltres i anem fent guia de si t'interessa. El fet d'escriure. És una gran experiència comprovar l'interès que susciten els concursos literaris. Malgrat l'enorme competència que els sistemes de comunicació actual donen a la transmissió del pensament. Per sort, encara queden persones que a la solitud dels seus racons d'escriure li donen idees, narren experiències, inventen situacions mai viscudes i et fan viure la realitat amb una mirada aliena, més ampla, diferent. Exagerant una mica, podríem dir que la nostra generació gairebé tot ho va aprendre als llibres. Som hereus dels esforçats lectors que amb una bogia insuficient continuaven la lectura tota una nit, portats per un interès que no els deixava tancar el llibre fins que arribava la llum de l'aurora. Som privilegiats. De manera normal han estat al nostre abast els pensadors grecs i llatins de la més remota antiguitat. Fins i tot una vegada que les guerres quasi els van fer perdre, els àrabes en van salvar llibres com nosaltres. Hem seguit el pensament d'Aristòtil i Sèneca, els fets històrics narrats per Juli César o Tàcit. Hem viscut les emocions humanes universals fetes paraules magistrals en Shakespeare o Lope de Vega. I encara ens emociona el Dante. Tots llegim, tots podem explicar com a pròpia alguna història sortida de les pàgines d'un llibre. Vull fer una reflexió senzilla referida al fet de llegir. És cert que una pel·lícula, una imatge animada i propera, et capta l'atenció amb molta més facilitat que una lectura. Et fa evocar situacions pròpies. Millor encara, et posa al davant molts personatges mai imaginats. Però és això que es posa al davant. Deixa poc per a la imaginació. L'experiència de llegir té tants escenaris com a lectors. La descripció de paisatges i vivències que l'escriptor fa és recreada per cada lector des de les seves circumstàncies personals. El missatge de l'autor apareix quan el lector està preparat per rebre'l. Té interès. De vegades, com a sorpresa, et porten de la mà Alberto Moravia, Esa de Queiroz, Yukio Mishima o Thomas Mann. Entre els sentiments de Montserrat Roig o la mirada sornaguera del Josep Pla. Investiguem manifestes amb Henning Mankell o pateixes el desamor de Margarit Jusdener. Analitzes polítiques amb Alejo Carpentier o simplement proveixis d'una llengua rica i sensible en Miguel de Libres. El grup d'opinió Ànfora té, entre moltes altres ideals, un interès real per llibres, per la literatura compartida i gaudida. Ànfora vol estimular els que escriuen, els que voldrien ser llegits un dia. Ho fa de manera modesta, com gairebé tot, i amb l'ajuda valuosa de les institucions amigues que treballen quotidianament pel món difícil dels llibres. Tant de bo que a la història personal d'algun amb ganes d'escriure figure com a guardó preuat la nostra petita i estimada Ànfora. Bé, a continuació participaran ara tres membres de l'aula d'expressió d'Ànfora per recitar tres poesies. Serà la Carmen,
l'Alba i la Mercè. Hola, sisplau.